Hola, badalonins i badalonines. Benvinguts i benvingudes a l'Hora del Conte de la Xarxa Municipal de Biblioteques de Badalona. El conte d'avui és un conte creat pel personal de les biblioteques per aquestes festes de maig confinades. El conte diu així. Com ja sabeu, tots els anys per aquestes dates se celebren les festes de Badalona i dintre d'aquesta festivitat es planta el dimoni i es crema amb totes les coses dolentes i que no ens agraden, perquè no es tornin a repetir mai més. Aquest any s'ha suspès tot, però hi ha un personatge que no ho sap, el nostre dimoni. Com cada any, el dimoni ha tornat a Badalona i s'ha trobat una ciutat buida i amb tot tancat. Què està passant? Conte, algú s'apropa. Porta una mascareta que li cobreix la boca i el nas, i també uns guants. Tot plegat li sembla molt estrany i decideix de fer un vol pels carrers a veure el què. I només veu que hi ha un súper i un quiosc oberts. I a les converses i als diaris sempre surt el mateix nom. No pot ser que se'n parli d'un personatge més dolent que això! Per les meves banyes! Això ho he d'investigar. On podria anar per descobrir qui és aquest intrus que m'ha pres el protagonisme? Ja ho sé. A les biblioteques, de segur que trobo la informació que necessito. I es planta davant la biblioteca Can Casacoberta. Però a la porta hi ha un cartell que diu: Biblioteca tancada fins a nou avís per... Pels meus bigotis, una altra vegada aquest nom. No descansaré fins a descobrir qui ets. I aleshores... et faré fora del meu territori. I marxa sobrevolant la biblioteca per veure per on pot entrar. I s'esmuny a través d'un petit forat que dona a l'altell de la biblioteca, on hi són els còmics, en lo que li agrada anar als còmics, mare meva. Baixa per les escales i arriba a la gran sala d'adults. Allà consulta llibre rere llibre, amb la mala sort que molts es cremen i es converteixen en cendra a les seves mans. Ai, he d'anar en compte quan agafo els llibres o no en quedarà cap per consultar. Finalment, en un dels llibres de biologia t'he enxampat. Ara et conec els de la teva espècie. Un virus. Només en cal aprofundir una mica més i estaràs acabat. En tants llibres fet cendra, hauré d'anar a una altra biblioteca. I apareix davant de la porta de la biblioteca Lloreda. També està tancada i també té penjat a la seva porta un cartell amb el mateix avís que la biblioteca Can Casacoberta. Fa una ullada al seu voltant, als edificis, en algunes finestres, veu cartells pintats a mà amb un arc de Sant Martí i dos núvols i un text que posa: queda't a casa, tot sortirà bé. Plantat a la porta de la biblioteca, torna a centrar-se en la seva missió. No entenc res. Portes tancades per mi? Sóc un dimoni. No hi ha espai on jo no pugui entrar. Es fica pel forat de la bústia. La biblioteca està fosca.
amb un dit, encén un llum mentre s'apropa al prestatge de biologia de la biblioteca per seguir trobant informació. Després de consultar i de cremar uns quants llibres més, descobreix: Radimonis! Microscòpic? Covard! Ni tan sols tens el valor de deixar-te veure perquè pugui lluitar contra tu cara a cara. Però això no és impediment per a mi. Recuperaré el meu lloc, el lloc que des del 1940 he ocupat, essent el centre indiscutible d'aquestes festes. Malhumorat perquè ja no li queden més llibres que mirar, se'n va a una altra biblioteca. I apareix davant de la porta de la biblioteca de Sant Roc. No pinta bé la cosa. Sembla que aquí també ha arribat aquest petit monstre. Igual que en els dos llocs anteriors, es troba la biblioteca tancada i amb el mateix cartell. Però, com ja sabeu, per a ell, ficar-se en qualsevol lloc és bufar i fer ampolles, així que es cola per l'escletxa de sota la porta. Un cop a dins, comença a fugejar llibres i més llibres i descobreix que és de la família reial. Oh, per la meva cua socarrimada! I a sobre, amb corona? Rei? Rei de què? D'on? Jo sí que sóc el rei! Rei d'aquestes festes de maig de Badalona, consolidades com a tradicionals i declarades d'interès turístic per la Generalitat el 1991. Sóc tan important que fins i tot hi ha un llibre a la biblioteca que parla sobre mi i del meu pas durant tots aquests anys per aquesta ciutat que tant m'estima. Em planten a la platja dels pescadors. Em dediquen meravellosos focs d'artifici. I torno a casa meva envoltat d'honor, de flames i de regals que els nens i nenes em deixen. Dimonets petits de tota mena. I, per la meva forca, una bossa plena de xumets. Xumets que els més petits ja no necessiten. Això és la guerra! I apareix davant de la porta de la biblioteca Llefià Xavier Soto. Allà, una vegada més, veu alguns vianants al carrer que porten mascaretes i guants. I que al saludar-se, també guarden les distàncies. Al fons de la cantonada, la gent s'espera fent cua, tots separats, un parell de metres. El dimoni pica a la porta de la biblioteca. Allà hi viu un altre dimoni, el gegant Capaoltis. Qui hi ha? Pregunta en Capaoltis. Bon dia, senyor Capaoltis. Deixi'm passar. Haig de buscar informació urgentment. En Capaoltis li obre la porta de la biblioteca. Un cop a dins, busca i rebusca entre els prestatges els llibres que li permetin descobrir la composició d'aquesta família tan peculiar i que està intentant usurpar-li el tron i la fama. Aquests llibres són molt interessants. Ara el que necessito són llibres de química. Una idea em ve al cap. Per les meves banyes! Sóc un geni! Llibres de química... Llibres de química... On són els llibres de química? Ja l'he trobat! Després d'una estona... Perfecte! El que jo em pensava. Ara em cal posar-hi una miqueta del meu toc personal i ja ho tinc! Sí, senyor!
quasi ho té i va cap a la biblioteca de Pomar. Des d'allà dalt, mira cap a l'horitzó i no hi veu ni els vaixells que habitualment surten a navegar ni els grans creuers que solquen el mar. Ara que s'hi fixa, una altra cosa ha canviat. Per a millor, la grisor dels fums ja no es veu, la mala olor de la pol·lució ja no s'ensuma, però no ha pujat fins a Pomar per mirar el paisatge ni colorar l'aire. Té una missió i no es pot despistar. Com sempre, aconsegueix entrar a la biblioteca i aquesta vegada per la reixa superior de la porta. Haig de trobar una fórmula que transformi el meu fum negre en transparent, sense olor que no sigui tòxic per les persones, que cobreixi tot, embolcalli aquest usurpador i el deixi atrapat per sempre fins a eliminar-lo a ell i a tots els de la seva família de la superfície de la Terra. De tot arreu, de totes les coses. Ha, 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 ha. El dimoni comença a llegir i a mig fer, amb els nervis i l'emoció d'estar tan a prop de trobar la fórmula, no se n'adona i crema la part final del llibre. Ui! Per tots els regarranyics de l'infern! Ara hauré de consultar aquest llibre en una altra biblioteca. El catàleg que l'ha dit diu que també el tenen a la biblioteca Canyadó i Casagemes. Doncs som-hi! Posem-nos en marxa! Ha, ha, ha! Ple d'orgull apareix a la biblioteca Canyadó i Casagemes. A dins el rep el mussol Barba Ploma. Al dimoni li agraden els pirates, són dolentots com ell. Tot i que aquest pirata que viu a aquesta biblioteca no ho és tant. Puja les escales i va directe al prestatge on troba el llibre que dura el triomf i deixarà fora de joc aquell poca solta. Dimoniets i dimonietes! Ja ho tinc! Ha, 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 ha. Ara tothom podrà passejar lliurement pels carrers, els nens jugar al parc i jo assegurar-me la meva plantada per l'any vinent. En condicions, com sempre, amb infants, amb els dimoners petits a les escoles, amb els xumets. Ha, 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 ha. El nostre dimoni ho ha aconseguit gràcies a la seva tossuderia, a la informació que ha trobat a les biblioteques i una miqueta del seu toc personal. Però quina hora és? Són les 8! M'afegiré aquests aplaudiments que la gent fa als metges, als científics i a totes aquelles persones que, com jo, estan lluitant contra ell. Així els donaré més força i m'ajudaran a complir el meu objectiu, que no és cap altre que tornar a la normalitat, com ha de ser! Jo ja he fet la meva part. Eliminar-lo de la superfície de totes les coses. Ara toca als científics eliminar-lo de les persones i trobar una vacuna per controlar-lo i que no es torni a escampar. Avui tothom al carrer n'estava al cas. El dimoni ha deixat una carta a la casa de la vila i la carta deia així: no penseu, nens i nenes, que m'he tornat bo. Només he fet el que havia de fer per assegurar la meva cremada l'any vinent. Així que aneu tots per feina, que jo vull la meva festa, perquè jo sóc el rei de la festa. A reveure! Només assabentar-se, la televisió de Badalona ha tret la notícia de la seva fita. De moment no s'oblidaran d'ell aquest any. I conte contat, conte acabat. Esperem que us hagi agradat. Dimoni pelut, a l'infern no t'han volgut. Has passat per un forat i les banyes ja has deixat.